Barcelona està commoguda i Barcelona està més compromesa que mai en la lluita contra l'homofòbia. Per això, evidentment, no només expressem la nostra solidaritat amb la ciutat d'Orlando i especialment amb els familiars i les amistats de les víctimes, sinó que donem un cop més tot el suport als col·lectius LGTBI.